Déu vos guard, mossèn Joan Magí. El dia 25 de gener celebrem el tercer diumenge de durant l'any. Fidel al baptisme de Jesús, l'Església es reuneix cada diumenge i creix compartint els dons que hem rebut de l'Esperit Sant, en bé de tots i distribuïts a cadascú tal com ell vol. Reunits amb Jesús per a partir el pa com ell ens ha dit que féssim, ens anem purificant en la força i la llum de la seva paraula. Així tenim ocasió de veure cada vegada més clar el nostre camí i la nostra realitat d'amistat i comunió amb Déu. Així cerquem el Senyor que es deixa trobar i l'invoquem de ben a prop perquè ens ajudi a treure de nosaltres la injustícia i encamini les nostres intencions, per a ser més compassius i generosos amb el perdó. Recordem que Jesús li demana al Pare que ens consagrin la veritat que és la seva paraula. Recordem que en aquest sentit tots ens podem aplicar les paraules de Benet XVI quan diu, referint-se a la vida consagrada: voldria recordar que la gran tradició monàstica ha tingut sempre com a element constitutiu de la seva espiritualitat la meditació de la Sagrada Escriptura, particularment en la modalitat de l'elecció divina. També avui, les formes antigues i noves de consagració especial estan cridades a ser escoles veritables de vida espiritual on es llegeixen les Sagrades Escriptures segons l'Esperit Sant en l'Església, de manera que tot el poble de Déu se'n pugui beneficiar. El sínode, per tant, recomana que mai no falti a les comunitats de vida consagrada una formació sòlida per a la lectura creient de la Bíblia. La primera lectura ens ofereix la contemplació del perdó de Déu, posant-nos com a exemple la possibilitat de canvi en la conducta dels adversaris que més ens neguitegen. L'autor del llibre de Jonàs, servint-se de les trifulques del profeta, ens presenta la força del perdó que Déu ofereix a tothom, sense límits. No hi ha cap evasió ni cap excusa que pugui impedir el pla de salvació universal que l'amor de Déu ens manifesta. Només cal fer-li cas per experimentar la validesa d'aquesta oferta. La segona lectura ens empeny a aprofitar la nostra trobada, en uns moments que tenim Déu tan a prop, per enfortir la fe en la nostra realitat de cada dia. Sant Pau ens recorda la veritable realitat dels camins oberts per Déu a la nostra vida. Família, plors i rialles, treballs, projectes. Ens exhorta a obrir els ulls per a descobrir sempre la futilesa de tot allò que ens vol despistar en el seguiment d'aquests camins i la força de la seva paraula que ens anima. L'Evangeli ens crida a purificar la nostra mentalitat amb la paraula fent els canvis necessaris per a mostrar la bona nova del regne. A l'Evangeli de Marc trobem Jesús proclamant el regne de Déu que ja és a prop. Jesús crida els primers deixebles perquè al seu costat, vivint amb ell, descobrint el regne, el coneguin, el visquin i l'ensenyin als altres. Aquesta és la nostra oportunitat de cada dia, l'alegria d'experimentar la presència del regne de Déu, vivint-lo, el proclamem als altres.